A qui li agrada Benimaclet? A mi. I a tu? A mi no. Com que no? Jo l'estime. I per què no t'unissis a la festa? Però quina festa? La festa que fan la gent que estima Benimaclet de l'associació Benimaclet Viu. ¿Sabes qué es el Benimaclet Estime? Per supost. Es diu una associació que es diu Benimaclet Viu, de la qual tinc l'honor de formar part i que fa molt d'esforç i molt de treball amb molts pocs medis. Benimaclet t'estime per la teua gent i l'activitat que teniu. Benimaclet t'estime perquè eres un barri que jo el sent com a poble. Eres un poble combatiu, un poble alegre, un poble crític. Benimaclet, jo t'estime perquè visc així, visc molt a gust. Benimaclet, t'estime perquè eres única. Benimaclet te estime porque eres punto de encuentro de todas nuestras amistades. Benimaclet t'estime perquè és el meu barri des de fa molts anys. Benimaclet t'estime perquè eres un barri lluitador i combatiu. Visca Benimaclet! Jo també estic molt content de viure en aquest barri. Ala, quanta gent estima Benimaclet!